És la segona vegada que Rodamón ve a Puigpunyent aquest any 2018. La primera era el mes de maig per la Fira Ecològica i ara, el primer diumenge de novembre, han vengut per veure la quarta mostra de cervesa artesana, una indústria artesana, evidentment, que els darrers anys ha agafat molta de força a Mallorca. Així que vinga, benvinguts en aquesta mostra artesana de Puigpunyent. Joan Planells, regidor, entre altres coses, de promoció econòmica, què és el que afecta en aquesta mostra? Aquesta quarta mostra que vivim avui va néixer ja amb en Joan com a regidor? Exacte, va ser el 2015, amb aquest equip de govern, va coincidir un poquet en l'inici de la legislatura i 2015 cap aquí en guanyen la quarta edició. Què és el que va motivar que aquí a Puigpunyent se creés una mostra de cervesa artesana? Bé, nosaltres aquí tenim uns cervecers, que són Cats Cervecers, que també ens havien comentat, i nosaltres també tenim ganes de fer un event d'aquest tipus, em refereix recollit, no és un gran event perquè vengui aquí va trecar rècord d'afluenci, i crec que un poquet idiosincràsia del poble, i per això ens vam animar a muntar-la. Cada vegada més s'estan tematitzant les fires, per tant, jo crec que, i a més, un poble com Puigpunyent, que està de vora Serra Tramuntana, amb Aguilazó aquí de vora, hi pega molt, això, no? Sí, jo crec que coincideix, vull dir, caminar, tenc amics, que avui mateix m'han dit que aprofitarem per fer una caminata per la muntanya, després baixarem aquí, escoltar un pot de música i fer una cervesa, jo crec que això encaixa, i ja dic, no és una gran fira, com pugui ser en quins municipis, però nosaltres estem ben contents, orgullosos d'aquesta mostra. És per venir, passar una estona, de matí, migdia, primeres hores de l'hora baixa, i heu dit d'un paisatge espectacular, una bona cervesa i espectacles, no? Compte molt. Sí, sí, bé, vull dir, aprofitant que es té molt de pot de treva, perquè duim uns dies o unes setmanes de molta d'aigua, més normal d'un duir sort un guany, però jo crec que sí, vull dir, el tema és aquest, vull dir, fer una volteta, venir aquí damunt dels 11, ahir vivant passa carrers pels infants, també, per tant, per venir les famílies, i després, sí, venir aquí escoltant un poc de música, tenim aquí un grup bo, que és un grup consolidat, molt bo, que ens agrada molt, i després fer una cervesa amb tranquil·litat i pegar una mossegada i, com aquest dit, se'n poden anar dinat, els qui vulgui. Quantes cerveses tenim diferents avui? O quantes fàbriques? Tenim set expositors, diguéssim, de cervesa. S'any que n'han tingut més. Realment també m'agradaria, per una altra banda, tenir-ne més, però també entre les dimensions de la plaça, del poble, de tema d'aparicament i tal, jo crec que enguany és el número un poquet ideal, jo crec que 7 cervecers, més les parades del menjar, i després hi van ser 4, 5, i enguany són 7. Sí, perquè les parades de menjar, evidentment, sempre és indispensable que si hi ha cervesa s'hagi d'acompanyar, no? Sí, és que si no, hem de trobar el cotxe, hem de trobar el cotxe quan acabem. Molt bé, regidor, idò, enhorabona i anem a continuar veient aquesta mostra. Molt bé. I anem a començar amb aquests cervesers que han vengut, en part d'aquests 7 cervesers que han vengut, i començarem amb el Txelo, que és precisament la parella d'en Sebastià. Ells dos són els que començaren aquesta cervesa aquí en el municipi, concretament a Galilea, i com ho deia en Joan Arrellidor, un poquet els causants de que avui en dia hi hagi aquesta mostra. Txelo, intentarem que puguis fer feina, però digue-mos qualque cosa. Arrellidor m'ho ha dit que un poquet aquesta mostra, en Sebastià i tu, en sou un poc responsables, no? Bueno, sí, nosaltres som els cervesers més antics de Mallorca, ja fa 8 anys que som per aquí i, clar, en el poble tothom es coneix i tothom està disposat a tastar coses noves. Ventura gràcies a nosaltres, o no? Txelo, ara continuem l'entrevista, però cobra, que si... Pot cobrar tranquil·lament. Són dos, tres... Que no sigui que te partesquin sense pagar. Vosaltres, avui en dia la vostra cervesa se diu Galilea, però va néixer amb un altre nom, eh? Galatzó, sí que és vera. Va néixer com la cervesa Galatzó en un envàs retornable i, bueno,
problemes de registres i noms, en el final van canviar per Galilea, però estem molt contents d'aquest canvi perquè tanmateix ens identifica molt aquí en el poble, en el municipi, també tothom sap qui som. Per cert, avui la mossa de Puigpunyent coincideix amb la fira de tardor de Marratxí i hem de dir que en Sebastià se n'ha duit Galilea allà. Sí, exacte. I de res, si abans te deixàvem perquè cobrassis, ara te deixàvem perquè servessis. Gràcies, Txelo. Gràcies. Contenta d'estar amb tu. La Llucia Esteve mos representa avui, supos que propietat també, no?, de la cervesa Teleòtica. Sí. Eh? On se fabrica? A Felanitx la fabricam. Mm. I mos deies que ja fa 9 anys? Sí, 9 anys. El que no fer fira se nota molt. Sí, eh? Sí. Això és una cosa de ton pare, no? De, eh? Sí. I conta-mos, com és que se fabrica a Felanitx si tu no ho ets de Felanitx, no? Perquè aprofitam una bodega de vi. Està bé. Anem a veure. Quantes classes de cervesa al Manco heu duit avui aquí? Pues tenim unes 6 tipus diferents de cervesa. 6. N'hi ha de blat, en tenim de negre, en tenim de figa de moro, en tenim de sense gluten, en tenim una solidària, o sigui, en teniu per elegir el que vulgueu. I com surt la cervesa Teleòtica en el carrer? Com la distribuïu? Només en fires? En fires, si tenim qualque distribuïdor i tal, que també mos la patrocina un poquet, però sobretot fires. Tu, Llucia, tu t'hi dediques únicament exclusivament en això o tens altres coses? Pràcticament, me dediquen a això. Supos que no és la primera vegada que veniu aquí, eh? No. Veniu cada any, no? Que hi hagi una bona fira o bona mostra. Gràcies, igualment. I ara estem en el balcó de l'Ajuntament, en la festa darrere en Altos, i amb el bal d'en Biel Ferrà, que té un tassonet de cervesa, però bé, sense alcohol, eh? Bueno, sense alcohol crec que no en tenim avui. Biel, la sort d'avui, després de lo que hem tingut, és que estens acompanya. Aquesta és la primera gran sort que hem tingut. Tota la setmana hem estat dubtant a veure menys què faríem, a veure quin temps tindríem. Però pareix que mos ha donat aquesta treva per por avui celebrar aquesta ja quarta mostra de cervesa i que crec que d'aquí, des del balcó de l'Ajuntament, se veu la panoràmica de que, malgrat sigui prest, en què ja hi ha bastanta gent i que la gent està bastant animada. A més, és una mostra molt recollideta, tot està a prop, no hi ha una aglomeració, que al cap i al fi un poble com Puigpunyent tampoc pot acceptar molta aglomeració perquè hi ha lloc que hi ha per aparcar. Es temps acompanya, ni el fa ni fred ni calor amb una paraula. S'està molt bé. Avui ho tenim pot tot, tot mos ha acompanyat. Home, jo crec que l'esperit d'aquesta mostra precisament cerca un poc això. Ser una mostra propera, ser una mostra familiar, ser una mostra pels puigpunyentins i galileus, però també per aquells que molt vulguin acompanyar, que siguin d'altres pobles, de veïnats, pobles, Calvià i, evidentment, ciutat, que és la nostra, ja on estem més a propet i que, evidentment, ve molta gent. Però sempre cercant un poc això, és a dir, una cosa on els qui venguin i els qui som estiguem a gust i puguem passar una estona agradable. En Joan m'ho ha parlat que un poquet sol... El motiu de que va néixer aquesta mossa fa ja 4 anys era, primer, que tenia un cervecer aquí, que si li volia donar una maneta com ha de fer un ajuntament amb els seus comerciants, però també el fet de diferenciar un poquet les diferents fires i mosses que hi ha avui en dia. Efectivament. Un dels propòsits s'ha de dir que aquest cervecer, és a dir, la cervesa Galilea, mos va inspirar a que féssim una mostra de cervesa. Per l'altre costat, evidentment, que el producte local dels nostres comerços, els nostres restauradors, puguin tenir un dia més on se'ls aconegui, no només per fer cas aquest dia, sinó perquè se'ls aconegui i la gent quedi a dinar. I per l'altre, crec que també desestacionalitzar
les fires i mostres i les palles. És a dir, després de l'estiu, que hi ha moltes festes, tenim nosaltres la Mare de Déu d'Agost aquí a Puigbunyent, la Mare de Déu de Setembre a Galilea, però després fins al maig, que no arriba la fira nostra, no teníem gaire cosa fins al Nadal. Aleshores creiem que per novembre podria ser un moment adequat per tenir una altra activitat i complir dins un calendari i tenir més activitats, que al final jo crec que també és una... Malament no sigui dins les nostres obligacions o serveis obligatoris i compliment, crec que també l'Ajuntament té una responsabilitat davant d'aquesta... de promocionar i donar activitat a les pobles. Que per això dins la regidoria de promoció econòmica. Efectivament, efectivament. Llavors, va, l'entrevista ha acabat, així que a partir d'ara pots seguir fent cerveses, que ja no sabrem com ha acabat. Molt bé, moltes gràcies a Canal 4 una altra vegada per estar aquí amb nosaltres. En Joan Planells ens ha parlat de l'actuació de Boc i tenim un altre Joan, en Joan Frontera, que és pianista, teclista de Boc. Pianista, això és. Pianista. Anem a veure. Joan, no sé si et simplificar molt, fer-ho molt senzill, dir que Boc fa música celta. Feim música com a tradicional, és a dir, la música la feim nosaltres. El que passa és que està inspirada en el folclore de per tot el món. Trobam música, pues, sí que és cert que hi ha una part important celta, però també trobam música turca, russa, de per Bòsnia, o sigui, una mescla de per tot. Home, es veu que la música celta ha marcat molt la música tradicional de mig món, no d'així? Sí, sí, és molt, ha influenciat molt, és així. Què fareu avui? Quines peces tocareu? Quina estona te tocareu? Tocarem de més una hora i mitja, mal de fer calcularó, però més o manco una hora i mitja, i bé, el repertori, ara, és que no me'n recordo exactament, és que ho tenim tot apuntat a la llista. Així que anau, ho veureu. Quant de components sou, Joan? Som vuit, bé, vuit músics, però després sempre duim dos tècnics, el manejament, bueno, ja tot l'equip de darrere, som bastanta gent. Quins instruments sou els que feis sonar? Me giraré i així ho veig a l'escenari, perquè som molts. Sí, evidentment són molts, eh? Exacte, mira, tenim banjo, guitarra elèctrica, guitarra acústica, mandolina, bateria, baix elèctric, tenim violí, tenim xeremies, flauta travessera, piano, acordió, fabiol, whistle, que és una flauta irlandesa, clarinet, guitarró, i crec que no ho dic res, banjo, no sé si l'ha dit. Veu? Veu, bueno, pegant crits, però no podem considerar veu. Joan, vos podeu guanyar la vida fent la molt bona música que feis? De moment el manco no. De moment el manco no. A més, bé, és possible que un músic com vosaltres no se puguin guanyar la vida, això? Home, jo no depèn d'això. Jo ho intent, el que passa és que també donar classes de música. La meitat del grup s'hi dedica, la meitat no, i qui més qui manco, actualment jo crec que tots els músics que sí que tocam, quasi tothom jo crec que dona classes també, perquè viure només de tocar és molt aleatori. Sortiu de Mallorca? Sí, bastant, bastant, bastant. De fet, jo diria que sortim més a fora que no aquí. Bé, avui et se mostra de la cervesa artesana, sí. Supos que esperareu després d'aquesta hora i mitja de concert a veure-la, no? Antes i després i abans i esperant que mentrestant. No. A més, ja han vengut per mi que són tres vegades, aquesta és la tercera, sí. Ja són tradicionals d'aquí. I heu acabat bé sempre. Exacte, sempre, per això tornem. Gràcies, Joan. A vosaltres.